Comença tot plegat amb Carles Couso. Bona nit, com esteu? Som els del Tot Plegat i som aquí per fer d'aquesta estona de programa la millor manera de començar la setmana. I avui tinc a la meva esquerra l'Artur. Avui sí, Artur, bona nit. Bona nit, Carles. Què tal, com estàs? Bé, i tu? Molt bé. I a qui no tenim avui, Artur, és en Marc, que per temes personals, temes de feina, no pot estar aquí avui amb nosaltres. El dissolvem una vegada més, igual que el disculpàvem també en els primers Tots Plegats des de casa, que només apareixíem tu i jo i tal, també el disculpàvem llavors i el disculpem. Oi, tant que el disculpem, a més si són per temes... Vaja, que no podem controlar, eh? Temes professionals que no es poden controlar. Artur, acabem de repassar els diaris, les notícies, per tant ja podem actualitzar tot allò important que els tossencs i les tossenques han de conèixer. Sí, però més important de tot, avui veuran els espectadors i espectadores del Tot Plegat amb una publicitat gens preparada. No, gens, ha vingut aquí i jo li he dit, Artur, has vist com vas? Sí. Si algú vol pujar al catamarà, el meu número de mòbil és el 636-24-55-19. Ja sabeu com funciona, 3 hores d'excursió, tot inclòs, una ruta per la meravellosa Costa Brava. Artur, anem a les notícies, vinga, va. Anem a les notícies, que tenim els diaris. Si voleu pujar. És dilluns i els diaris van calents. Artur, anem a parlar dels casos de Covid-19 a Tossa, o els no casos, perquè Artur, Tossa no registra cap nou cas de coronavirus des de fa més de 14 dies. Tossa de Mar, per tant, es manté els 21 casos acumulats des de l'inici de la pandèmia i hem de dir, com dèiem, que els darrers 14 dies no s'ha detectat cap cas nou amb les PCR que s'han anat realitzant a cap persona que estigués a Tossa. Per tant, cal dir, Artur, que l'índex de contagi, és a dir, l'índex de risc de contagi a Tossa es situa amb el 0,00 i aquestes dades fan que Tossa es posicioni com un dels pobles de la península amb menys risc de contagi. No, sí, com diu en Marc moltes vegades, ho estem fent bé, estem transmetent seguretat, i la seguretat es transmet perquè realment hi és. Hi és, oi tant, que hi és. I de fet, ho hem pogut comprovar amb els entrevistats que hem anat a peu de carrer, que ens deien, ostres, hi veiem seguretat a Tossa. Tenen aquella sensació que, bé... Una seguretat que es tradueix en les dades, en els últims 14 dies, cap cas positiu amb les PCR que s'han anat realitzant. Ara, a veure, Artur, cal no baixar la guàrdia, cal seguir amb el rentat de mans constant, amb la distància de seguretat i amb l'ús obligatori ara ja de la mascareta. Correcte. Artur, deixem ja la Covid-19 i ens anem altra vegada cap a Can Ganga. Sí, perquè... Sembla que últimament ens reclama molt Can Ganga, Exacte, exacte, exacte. El nou museu de la dona de Tossa de Mar obre les seves portes al públic i divendres, Carles, es va obrir les portes de l'històric edifici de Can Ganga i crec que tenim un reportatge, oi? Exacte, vam anar-hi, els del Tot Plegat ens vam desplaçar fins a l'edifici de Can Ganga, el que serà, encara no ho és, el Museu de la Dona. I vaig, Artur, jo t'hi vaig portar, vaig agafar un full perquè tu poguessis mirar, un full informatiu del Museu de la Dona de Can Ganga. Hi ha fotos de dones, parla de les tradicions, de la feina de la dona a la història de Tossa. És una petita introducció del que serà el Museu de la Dona. Després ens ho mirem, força interessant. Eva Pinyol, qui va tenir la idea que aquest Museu de la Dona tirés endavant. Eva, bona tarda. Bona tarda. Explica'ns una mica quina era la teva idea, quina és la teva idea a dia d'avui i vaja, quina és la teva idea per als dies que vindran. Vale, doncs el Museu de la Dona, o aquest espai de Can Ganga, vol ser un museu etnogràfic de Tossa, com de fet va ser el seu origen, i explicat des del punt de vista de la dona, o posant com a protagonista la dona. És a dir, tot una història recent de Tossa, com es vivia abans del turisme i quin lloc ocupava la dona en tots els aspectes, tant en l'econòmic com en els aspectes com, per exemple, les locucions o les seves feines diàries. Com funcionava el poble abans del turisme, i ho expliquen elles. És un espai molt gran, el de Can Ganga, hi ha moltes habitacions, molts espais. Explica'ns tot el que es pugui explicar a hores d'ara, que està en inici el projecte, què hi haurà i què podrem veure en cada un dels espais del museu?
Doncs cada sala l'hem ideat amb un aspecte. La part de baix, el primer pis, es dedica a l'economia del poble. Llavors es parla del mar i la muntanya, que seran els fonts principals de l'economia de Tossa abans de turisme. Llavors la segona planta, segon pis, que és on estem ara, hi ha la sala de la cuina i les tasques domèstiques, les que les dones fem cada dia, no? De donar de menjar, d'anar a comprar, d'anar al mercat, de rentar roba, tot això. Després hi ha la sala on estem ara, que ara mateix els oficis no aniran aquí després, perquè aquesta sala és més recollida, perquè és un dormitori, no? I res, la nostra intimitat, diguem-ne. Aquí s'explicarà a la dona com es fa dona, com neix, quins jocs fem, que ens van adreçant cap a aquesta manera de ser dona, que és com acabem sent, no? Com ens bategen, com ens fan la comunió, com ens casem, etcètera, etcètera. Aquesta, bueno, aquest sentit de identitat femenina, com es va construint. I a la sala d'enmig volem parlar de les dones, de les devocions, quin lloc ocupen les dones en les devocions. El pis de dalt, que ara no està en projecte encara, allà hi haurà els oficis antics i la seva transformació amb l'arribada del turisme. Eva, és un espai, com dèiem, molt gran i avui hem pogut veure moltes imatges de gent del poble, gent que hi era i que ja no hi és. Però entenc que també és molt important la gent que encara hi és, perquè sé i m'ha arribat que també la voleu fer partícip del projecte. Clar, per això està en construcció. A part de que l'Ajuntament volia obrir l'espai com un atractiu i perquè és una casa preciosa i és del poble i és com ha de ser, no? A part d'això, doncs sí, la gent ha de saber, vull dir, de fet és la història de la gent d'aquí del poble, qui millor per construir-la que no ells. I bueno, hi haurà aquí fitxes a baix perquè la gent pugui identificar, bueno, serà ideal que aportin informació, tot aquest tipus de coses. Jo estic fent entrevistes a moltes àvies, ja en tinc moltes de fetes, elles no saben que les entrevistes ho fan superbé. I bueno, això és el principal contingut de la nostra dada. Artur, deixem Can Ganga i ens anem a una notícia que vam conèixer a principis de setmana i que ens venia des de la policia local. Perquè, no sé si ho sabreu, ara us ho explicarem, dissabte passat, tres joves de Tossa van sortir a prendre alguna cosa, com fem tots els caps de setmana, i amb la mala sort que una persona, en aquest cas un home, els va agredir per l'esquena, i vaja, dos dels quals, dels tres que van ser agredits, van patir lesions força greus. Sí. Crec que aquest home ja va ser localitzat, va ser detingut, no? Va ser denunciat, fins i tot, i crec que va haver-hi el judici ràpid. Exacte, es va celebrar un judici ràpid el dia següent de la seva detenció, un judici que, a falta de confirmació oficial, sembla que ha pogut fer justícia pel que va passar i pel que ens han explicat des de fonts força properes al cas. Exacte. Per tant, desitgem des d'aquí una forta recuperació i una ràpida recuperació en els dos joves de Tossa, amics nostres, que van patir aquesta agressió i, vaja, esperem que es puguin recuperar el més aviat possible. Exacte. I Artur, anem de la policia als bombers. Els bombers. Anem de cos a cos, de seguretat. Perquè els bombers van fer un rescat en el camí de Ronda. Exacte. A l'altura del Sot d'en Boades. Correcte. Van rescatar una dona que va caure, va relliscar, va caure, i que desafortunadament es va trencar tíbia i peroné. I tenim imatges d'aquest rescat que ens han fet arribar alguns dels nostres espectadors. Com veiem, un helicòpter que, vaja, és espectacular, com s'apropava en els penya-segats dels camins de Ronda per tal de salvar en aquesta dona. Veiem-ho? Som-hi. Artur, doncs sembla que anàvem en direcció Sant Feliu, no? Perquè l'accident que va patir aquesta dona era el camí de Ronda, direcció Sant Feliu, doncs acabem-hi d'arribar. Anem fins a Sant Feliu, on el nostre... Anem a la població veïna. Anem a la població veïna. On el nostre company Vicenç Gascons hi van a gravar un reportatge d'una exposició, que s'ensenyaven quadres d'una dona, que no vull equivocar amb l'edat, més de 90 anys, i vaja, dibuixa d'allò més bé, la Quimeta. Doncs a veure què diu la ganxona de la Quimeta. Doncs vinga, un reportatge del nostre company i amic, en Vicenç Gascons. Com ho direm? És una profeta a la seva terra, eh? Sí. No tots els artistes poden dir que són profetes a la seva terra, això és molt, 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 molt difícil, eh? Sí. Llavors, doncs, podem dir que ella és un exemple vivent i és una llegenda viva de lo que és un artista local amb un renom i un prestigi com el que ella té i que tots coneixem la seva obra.
la seva obra fantàstica, que està tota feta amb aquest temor, amb aquests colors pastel, amb aquestes bicicletes que la caracteritzen i bueno, a mi m'encanta. Gràcies, Yara. Doncs Artur, acomiadaríem així el bloc informatiu d'avui. Notícies fresquetes, que les que ens han arribat del cap de setmana. Com l'has passat el cap de setmana, Artur? Explica-m'ho. Molt tranquil. Molt tranquil? Molt tranquil, sí, sí, sí. Ens els mereixem els caps de setmana tranquils, que últimament sí. Anàvem una mica... De bòlit. A full, que diríem, no? De bòlit. De bòlit. Sí, sí que és veritat. Bé, ara, no, el diumenge va ser tranquil, perquè el dissabte vaig... bé, ara en Marc faria allò d'anècdota. Jo no t'ho faré, t'ho deixaré explicar, va. No, vaig anar amb una autocina. Ah, molt bé. Vaig anar amb una autocina a Begur, el típic autocina allò que es veu a les pel·lícules americanes, tipus gris i coses així. I com funcionava? Havies de baixar la finestra per escoltar el que deien? No. Ah, entren mosquits, si no. Bueno, els mosquits entraven igual, perquè la finestreta estava baixada per la calor. Però, ostres, és una idea molt bona, molt bona. Vaig veure la pel·li Green Book, no sé si l'has vist. Sí, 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 sí. Està molt bé. Es va estrenar fa poc, de fet. Sí, bé. Fa un anyet o així, no? Sí, sí, sí. I la idea és molt bona. Tu compres una entrada, no tens una localització fixa, no? Arribes, et poses al lloc on vols, on al lloc on trobes, tren, sí. I llavors, per escoltar la pel·lícula, no has de baixar la finestreta, sinó que has de sintonitzar l'emissora de ràdio que estava emetent la pel·lícula, que et deien, que et deien l'organització. I llavors a través de la ràdio doncs escoltes la pel·lícula. Doncs escolta, no sé si ens està escoltant algun representant polític de Tossa. Segur que sí. Però podria ser una idea que podríem copiar de Begur, has dit? De Begur, Begur. Podríem copiar aquesta idea de Begur. Sí, sí, sí. Realment és molt bona idea, la veritat. On ho podríem fer-ho, Tossa, això, Artur? Aquest cinema amb vehicle. Al costat del Sant Eloi, per exemple. Per exemple. Però el que passa és que allà són... Són camps privats, crec. Sí. La Porta de Sant Feliu seria una opció, parlàvem. Sí, exacte, seria una molt bona opció aquesta també. Doncs va, si hi ha algun representant polític que ens està escoltant... Que ens escolten segur, perquè no es perden cap tot plegat. Que s'ho apunti, perquè pot ser una idea d'allò més interessant. Artur, qui avui et té vacances però no les ha tingut durant el cap de setmana és la Càtia Fonalledes. Ah. Saps de qui estem parlant? D'aquesta mera tossenca que vam tenir durant el confinament, recordes? Era durant l'època més forta del confinament, sí, quan hi havia sí. molts contagis, moltes morts diàries. Vam parlar amb la Càtia, que ella és infermera de l'Hospital Sant Pau de Barcelona. Va ser un testimoni colpidor. Colpidor, colpidor, i d'allò dur, no? Ens explicava, per exemple, com estaven acompanyant a gent a la mort, ells havien de ser el nexe entre les famílies i el pacient per tal d'acomiadar-los de la manera més agradable possible, i vaja, va ser un testimoni colpidor, i avui rescatem la Càtia, però volem que ens expliqui, volem parlar amb ella de com està ara la situació als hospitals de Catalunya, perquè cada dia ens aixequem amb les notícies, llegim els diaris, rebrots aquí, rebrots allà, pugen els contagis, baixen els contagis, repunt de morts, però volem saber com estan a hores d'ara, i explicats per metges i per infermers, com estan els hospitals i els centres sanitaris de casa nostra. Sí, sí, com bé dius, i crec que no hi ha ningú millor que la Càtia per explicar-nos-ho. Doncs va, parlem amb la Càtia, que li hem robat una mica de temps del seu dia de festa aquest matí per poder parlar i per poder conèixer com es troben els hospitals de casa nostra. Com dèiem, amb l'Artur, amb la Càtia Fonalledes. Ella, molts ja la coneixeu, és tossenca i és infermera a l'Hospital Sant Pau de Barcelona. Avui volem parlar amb ella per conèixer com estan els centres hospitalaris de casa nostra a dia d'avui. Per tant, saludem ara a la Càtia. Càtia, bon dia, com estàs? Bon dia, bé, aquí estem. Avui per fi tinc festa i hem pogut quedar per parlar del tema. Sí, t'agraeixo que ens hagis deixat robar-te un temps del teu dia de festa per poder parlar una estona. El que sigui. Moltes i molts dels que ens estan veient des de casa o des de Facebook, YouTube, recordaran que ja vàrem parlar amb la Càtia. Era, de fet, enmig del confinament, quan encara fèiem el programa des de casa,
I, de fet, Kàtia, era gairebé a la fase més crítica de la pandèmia a casa nostra. Jo et pregunto, què ha canviat des de llavors als hospitals de casa nostra, com sempre, sobretot en el teu? Doncs, primer de tot, dir sí que ahir ho estava recordant i era en el punt, diguéssim, o era la setmana més tràgica, en el repunt més alt, o quasi s'acostava. I, bueno, el que ha canviat, bàsicament, és la manera en què a la que ingressa un pacient se'l considera Covid, o sigui, se li fa la prova, la PCR, ¿vale? Allò, l'escobillon que la prova, i normalment tarda 3-6 hores, depenent de la pressa que corri, i en el moment en què ingressa tant a planta com a UCI, se'l considera Covid fins que la prova diu que és negatiu. Llavors, a tots hem tingut pocs ingressos que hagin sigut positius, des del juny fins a principis de juliol, ara ja no és així la cosa, ¿vale? Llavors, en un moment en què ingressaven a la UCI i encara no sabíem si eren Covid o no, es prenien les mateixes mesures. Doble mascareta, ulleres, gorro, bata impermeable, una bata sobre per ser una capa més de protecció, i en el moment en què es deia que era negatiu, doncs aquestes mesures es treien. El que sí que s'ha de dir és que des del març fins ara a la UCI anem amb doble mascareta, una FFP2 i a sobre una quirúrgica, tot el torn. I per descomptat que quan surts de l'hospital doncs vas amb la mascareta, no? Vull dir, la mascareta només te la treus per estar a casa. Llavors, Kàtia, clar, dius, del març fins ara han passat moltíssimes coses, eh? De fet, hem passat a dies que gairebé no hi havia cap nou contagiat a Catalunya, a dies com ara, on veiem repunts de casos que ens fan recordar, vaja, moments que hauríem d'intentar evitar. Per tant, jo et pregunto, del març a l'agost, és a dir, des de la desescalada, ja a principis de juny, finals de maig, fins ara, a principis d'agost, què ha anat passant i com ho ha anat visquent des de l'hospital? Perquè, si bé sé, parlant també amb en Roger, company teu de l'hospital, sí, ens deia que hi havia dies que estàveu molt tranquils i que fins i tot no teníeu cap pacient de Covid. Clar, o sigui, jo te parlo, clar, en Roger està, no sé ara si està a córrer per urgències o per planta, però des de la UCI t'haig de dir que, clar, vam arribar a un punt que no teníem cap pacient, clar, és a dir, es van concentrar tots els casos en una UCI, llavors, en la desescalada, cada vegada el número 1 i la complexitat del pacient eren menys, estaven més bé, per dir-ho d'alguna manera, fins que va arribar un punt que van poder tancar aquesta UCI última que quedava de Covid, la van tancar i la van netejar. Llavors, a l'estiu, cada any tanquen una UCI, no?, per fer manteniment i, a part, per descans del personal, no?, perquè puguem agafar vacances i anar rotant. Llavors, aquella UCI ara mateix està tancada, que en el punt que si s'hagués de tornar a obrir per si hi hagués més contagis, doncs s'obriria. Llavors, en el moment en què aquella UCI es va tancar, vam estar poder mitjans de juny, poder un mes sense cap pacient amb Covid, fins que farà un parell de setmanes ens va ingressar un primer, que era molt lleu, ¿vale? O sigui, només va quedar una planta oberta, no estava tota plena, crec que hi havia 15 pacients, però eren bastant lleus. Llavors, el moment que baixa la UCI és quan es comença a pensar que requerirà més quantitat d'oxigen, no?, que es pot arribar a complicar. Llavors, clar, no és comparable la manera en què ens deixaven abans els pacients de planta a la UCI, perquè anaven molt més apurats, faltaven molt de número de llits, estaven ocupats, per tant, a la mínima que quedava un llit buit d'UCI, ens baixava el pacient de planta bastant malament. En canvi, ara, clar, els primers que baixaven en comptagotes, baixaven molt més estables. Clar, la cosa és que tens un pacient Covid i la resta estan que no ho són. Llavors, has d'extremar precaucions, no?, perquè aquell pacient només el porta una infermera i per no fer com contaminació creuada i contaminar els altres pacients. ¿Vale? Llavors, això va ser a principis de la setmana passada. D'un pacient van passar dos, fins que en qüestió d'un dia se'ns ha omplert una UCI. O sigui, ara mateix, no dic que estem com a l'inici de març, però tenim una UCI només plena de Covid. És veritat que és això com que t'he dit abans, que ara com que hi ha més oferta de llits, doncs baixen més estables, però dels 10 que hi ha et puc dir que 3 estan bastant malament. I no són pacients que siguin gent gran amb antecedents patològics d'asma o bronquitis, sinó que és gent jove.
Ara en parlarem d'això, però abans, clar, estem veient aquests dies, rebrot aquí, rebrot allà, entenc que aquests pacients també són causes d'aquests rebrots. Per tant, jo et pregunto, des de l'hospital, des de l'equip sanitari, com esteu visquent aquests titulars de gairebé diaris que diuen rebrot a tal lloc, rebrot a tal altre lloc, possible rebrot en aquella ciutat, en aquell poble? Com esteu visquent això? Clar, en un principi, no, agafes i dius, ostres, la gent està sent molt inconscient, però després també veus que no tots els rebrots que hi ha ingressen, no? Perquè es fan més proves, llavors a la mínima que surti la prova positiva, per molt que sigui asimptomàtic, ja confinen la persona a casa, llavors s'ha fet com una més bona contenció dels casos. Llavors, en un primer principi, tant de rebrot, la veritat és que va sobtar perquè almenys la que vam pensar que tornaríem a estar com el mes d'abril, hosti, realment se't fa un nus a la gola, no? Perquè va ser molt heavy. Llavors, després tu pares a pensar i dius, vale, malgrat tant de casos i tant de rebrots que hi ha hagut, vale, la majoria de casos són molt lleus i és això, perquè ara es fan moltes més proves i molt més abans. Llavors, la gent està, pot ser que tingui sintomatologia, però molt més lleu i es queda a casa. O pot ser que, a la mínima, que una persona hagi estat en contacte amb un Covid positiu, doncs també l'aïllen. Llavors, està molt més ben contingut el cas, diguem. Càtia, veiem com aquests rebrots, segurament ho has seguit, estan afectant sobretot a gent jove, gent entre els 16 i els 35 anys. Això vol dir que hi ha gent que s'està desescalant millor que altra? Que hi ha sectors de la societat que ho estan fent millor que altres? No ho sé, també s'ha de dir, no? Clar, en un principi, en una primera vista, és el que penses, no? De que potser la gent gran ho fa de manera més conscient i més estricta i els joves poder no. També s'ha de dir que potser la gent jove tendeix a sortir més, no? I en el moment en què estàs en els bars, sí que hi ha bars, almenys per aquí a Barcelona, anar a fer voltos, que dius, ostres, les mesures de distància no es compleixen o... Bueno, també la gent jove són més happy flower, no? Diguem, vas a prendre alguna cosa després de no sé quants mesos confinats i pues estàs des del moment zero que trepitges, que et sentes a la taula fins que te'n vas sense la mascareta. Per molt que els cambrers i la gent que treballa en porta, bueno, són més happy flowers, també s'ha de dir que això, que les mesures pues ens les prenem els joves una miqueta més a la nostra manera, i suposo que la gent gran en estar més espantada jo crec que s'ho pren millor. Inclús hi ha gent gran que crec que no surt de casa encara pel fet de possible contagi, perquè realment són els més vulnerables. Abans em feies menció, Càtia, digue'm si és certa aquesta frase: si l'agafo de jove no em passarà res, serà com un constipat fort. T'ho dic jo que és completament... és fals, perquè hem tingut gent jove que ha estat molt fotuda, per no dir una paraula que no diré, no? Però, mentida. O sigui, òbviament, té més probabilitats de contagi una persona més fràgil com és una persona gran, però els casos de gent jove que hem vist, ja et dic, gent que no és asmàtica o tendència a pneumonies o bronquitis, que han estat molts dies i molt fotuts. Vull dir, òbviament, no serà un percentatge tan alt com una persona gran, però sí. És mentida aquesta frase, ja t'ho dic ara mateix. Per tant, Càtia, les nits, els bars, els botellons, ara també suspesos per la Generalitat, les distàncies, el rentat de mans, les mascaretes, agafen importància també en aquest entorn nocturn on s'ajunten molt joves. Però vaja, entorn nocturn, Càtia, però també a les platges, perquè, per exemple, a la platja també està un grup de joves junt berenant, per exemple. Allò que fa la nit en un espai obert també ho fa a la tarda en un altre espai obert. Clar, són mesures, no?, que en el moment en què van sortir un pregunta, hòstia, això no s'agafa ni de cap ni peus, no?, perquè, vale, estàs sentat a la taula, pots estar, o com dius tu, amb un grup d'amics que és gent de diferents nuclis familiars, que pot ser que un ho tingui i sigui asimptomàtic i t'ho transmetin a tu. En canvi, és diferent també si estàs a la platja o sopant amb la teva pròpia família, amb els teus pares, per exemple. Llavors, clar, és una mica que dius... amb què se sustenta, no, això? I això és el punt que veig com més... que t'envaleja més en aquesta normativa, no? D'estàs... vale, estàs en un bar o estàs a la platja, sou 15 persones, però, bueno, això a Tossa, perquè, clar, Barcelona,
crec que la setmana passada van posar la llei aquesta que com a molt 10 persones. Que, bueno, ja et dic que això, molta gent ha escrit molt bé, però a la pràctica malament, eh? Llavors, clar, no sé com agafar-ho realment. Jo crec que ni jo ni ningú, eh? Càtia, i després hi ha una cosa interessant que has dit, que encara no havia sortit a la conversa, i han estat els asimptomàtics. Perquè hem dit que el coronavirus, en gran mesura, s'ha fet gran, s'ha posat a la nostra societat per la gent asimptomàtica que té un fort poder de contagiar. Per tant, entenc que hem d'extremar encara més les mesures quan estem amb entorns, perquè pot ser que el meu amic amb el qual aquesta nit vaig a fer una cervesa tingui el coronavirus, però sigui asimptomàtic, que és el que passa amb els joves, no, Càtia? Que la gran majoria són asimptomàtics, no presenten exacte símptomes. Exacte. I és això, realment, per exemple, hem tingut alguns companys o de gent això que coneixes, d'amics d'amics, que també es pensen que estan asimptomàtics, però perquè dels símptomes més freqüents és, no?, la falta de gust i la falta d'olfacte. Llavors, potser dius, bueno, és que potser pels aires condicionats se m'ha tapat el nas, per això no escolto, no escolto aquesta pudor, no? Sí, i sí, passes sí, sí. Dies i dies, i clar, els dies que tu estàs allà incubant i que ets asimptomàtic però ets portador, doncs estàs en contacte amb molt més gent, i més a l'estiu, no?, que anem a fer un vermut, anem a la platja, ara tinc vacances, ara no. Llavors, s'han d'extremar precaucions i millor que ningú, hosti, sé el que és anar pel carrer amb aquesta calor sufocant que fa aquests dies i estar-te, que te sua la boca, suar-te tot, no? Sí que un moment treus, però és que anar pel carrer, veure la gent amb la mascareta, o sigui, amb la mascareta que et tapa la boca i no et tapa el nas, és com si no em portessis. Perquè l'aire l'exhala és igual, vull dir... Llavors, sí. I després, Càtia, una altra cosa que ens preocupa, que em preocupa, és què pot passar si s'ajunta la grip i el coronavirus en els centres hospitalaris? Un hecatombe, jo crec. Perquè, o sigui, ja de per si, sí que la sintomatologia del principi pot ser una miqueta diferent, no? Però s'han trobat que la sintomatologia del Covid és tan àmplia, no?, que tant pot ser que t'agafi com un refredat comú, com que t'agafi símptomes... Molta gent ha vingut amb molestes gastrointestinals, no? Llavors, clar, et penses que és una gastroenteritis i acaba sent un Covid. Llavors, en un principi, pot ser tan diferent o tan semblant que com s'ajunti una cosa amb l'altra, la veritat és que pot ser una hecatombe, perquè realment les grips més fortes que arribem a tenir a la UCI, o sigui, pneumonies per grip, sobretot són les grips A. Les grips sí que és veritat que sobretot arriben cap al mes de febrer, és quan hi ha més saturació de llits per grip. Però bueno, el que dèiem abans, ara la gent s'està relaxant molt perquè és estiu i tal, però si ara hi ha hagut aquest repunte de casos, jo no... O sigui, almenys a l'hospital estem. No sabem si arribarem al setembre, eh? O sigui, la gent que tenim les vacances finals d'agost, setembre, que és quan comença a venir el fred una miqueta, no?, i que la gent ja ha fet vacances i tal, jo no sé si arribarem. Sí, quan al setembre tornem a estar, podem dir-ho, tancats en espais, no? Vull dir, al final, ara a l'estiu és molt més de platja, no?, d'estar en espais oberts, però a partir del setembre la majoria de la gent és el que dius, tornen als centres educatius, tornen als llocs de treball, tornen a les oficines, per tant, tornarà a haver-hi gent en espais tancats, que, Càtia, em corregirà si m'equivoco, és on el virus agafa més poder de contagi. I més si no pots ventilar, no?, vull dir, amb tanta gent, i també suposo que serà una... És a dir, hem après, no?, perquè ens van confinar, estem a l'estiu, però ara serà com tornar a aprendre, perquè sí que saben com es manifesta i com funciona una mica aquest virus, però clar, això de tornar a l'escola, tornar a la feina, tot això serà nou, no?, com aquell qui diu. Llavors suposo que a partir d'aquí s'hauran de prendre més mesures de... Perquè molta gent que continuarà, suposo, fent teletreball, la gent que ja no en fa, tipus professors... Bueno, clar, serà un canvi... És que realment tu pares de pensar, dius, és que és una pel·li, això, eh? Sí, sí, déu-n'hi-do. És brutal. I, Càtia, recordo que quan vam parlar amb tu per primera vegada, parlàvem de que va haver-hi una sorpresa molt forta en el teu hospital, que és que va desaparèixer material un dia. Sí. Jo et pregunto, a dia d'avui, com està el tema del material? Com teniu... si teniu tot el material que necessiteu? Perquè recordo que en els centres hospitalaris catalans, com el de la resta de l'Estat, va haver-hi moments en els quals, vaja, fins i tot la gent del carrer va haver de col·laborar per tal de que tots tinguéssiu material.
Sí, no, la veritat és que, aviam, jo que sàpiga, almenys a la UCI no ha desaparegut més material, així, una mano negra, i tenim material, o sigui, tu quan entres han habilitat un espai on abans era una sala d'espera que hi ha unes muntanyes de caixes amb material provenient sobretot de Xina, té guassa la cosa, que per sort no ens falta material, tenim bates, tenim mascaretes, tenim de tot, però clar... L'hivern és molt llarg, saps què vull dir? Que com torni a haver-hi un repunt, també s'ha de dir que les màscares FFP2 les portem a la UCI i la planta concretament que només té Covid. Com aquest número de pacients vagi augmentant, voldrà dir que hi haurà d'haver més infermeres i més personal sanitari que necessitin més material. Per tant, de moment en tenim, potser que d'aquí uns mesos no. Però bueno, per sort en el meu hospital estem ben coberts. D'acord. Càtia, jo recordo que en aquella conversa que vam tenir va ser, en part, també divertida per això del tema de que faltaven... que va desaparèixer material, però també va tenir una part molt emotiva, recordo, quan vam parlar de la feina que estàveu fent a l'UCI i el fet d'haver d'acomiadar pacients que estaven sols amb una tablet i haver-los de despedir d'aquesta manera de la família. Ho heu paït tot això? Perquè abans ens deies al principi de la conversa, per fi tinc un dia de vacances, és a dir, gairebé no heu tingut temps a sentar-vos al sofà, a parlar amb la parella, amb els amics, païr-ho tot, entenc que encara és molt recent tot això. O sigui, sí, jo crec que ara comencem a ser-ne conscients, no? Perquè de fet, aquests dies, quan torno a casa i veig tanta gent pel carrer, penso en quan tornava de la feina cap a casa, quan estava en plena pandèmia, i és que no hi havia ningú. I penses, buah, és que va passar farà 2-3 mesos, poder 4, i la gent ja està en tanta normalitat. I tot just ara, jo almenys m'estic començant a fer a la idea. El fet de quan ho expliques, sobretot a la gent, no?, que et pregunta, i què, com ho heu viscut, sobretot, per exemple, fa un parell de setmanes que vaig poder venir tots els amics que et deien, va, explica'ns coses, no? I que els explicaves, és quan realment, quan ho expliques, quan es fa com més real, no? I que veus la teva família després de tants mesos i penses que també ells són vulnerables i que podrien haver sigut ells qui haguessin estat a l'hospital amb tu. Llavors, jo crec que no en som conscients encara del tot, però sí que comencem. En el moment en què hi hagi un altre que comenci a haver-hi un rebrot, ja t'asseguro jo que la gent en serà conscient al 100%, eh? Càtia, i a més ens deies que a la carrera no us preparaven per aquests moments tan durs. Jo et pregunto, des de llavors heu rebut suport psicològic, suport per part d'altres professionals? Perquè, clar, és el que dèiem, ostres, és molt dur això de fer tu, el nexe d'enllaç entre la família i el pacient quan la família d'aquest no es pot anar a despedir. No, o sigui, no, suposo que qui ho ha necessitat de manera privada ho ha fet, no?, d'anar psicòleg o simplement jo crec que la millor psicoteràpia és parlar-ho amb els companys i normalitzar-ho, no? I agafar-t'ho una mica ja, doncs, al final vas fent una mica de broma. Que si la bata, que si... Bueno, sobretot parlar amb els companys, que són qui més et poden comprendre i amb qui has estat en el moment d'aquell màxim nivell d'estrès, no? Però a nivell a l'hospital, no, sí que se'ns ha ofert, però la veritat és que no conec de cap company que hi hagi hagut d'anar. I sí que és que crec que t'ho vaig comentar, que hi ha una infermera que es dedica, es diu infermera del dol, no?, que és un nom bastant tècnic, però la veritat és que fa una feina brutal, i és això, acompanyar les famílies, trucar-les, explicar-los què hauran de fer en el moment de la mort, o a la que ja ingressa un pacient que no s'hagi de morir però que ja té mal pronòstic, doncs està allà amb ells, els fa suport psicològic. I la veritat és que ara hi ha una infermera, però jo crec que si hi hagués una altra pandèmia no estaria de més que n'hi hagués una altra, eh? I una psicòloga només per UCI. Càtia, ja per anar acabant, tornem a Tossa, deixem Barcelona i venim fins aquí a Tossa. I és els últims 15 dies 0 nous casos de coronavirus i des de la fi de l'estat d'alarma un nou cas, en total des del març de 21 casos positius de coronavirus a Tossa. Què et fan pensar aquestes dades quan les llegeixes? Clar, de Tossa sembla que molt bé, no? Però la meva pregunta és, clar, això és gent... Si la gent ja de per si que no té simptomatologia es fes la prova, potser sortiria positiva, no? Vull dir que no deixen de ser números i s'ha de mirar de manera objectiva i pot ser que hi hagi molts més casos no comptabilitzats per això, per gent que l'ha passat i no s'ha enterat, per sort. Però bueno, a vista sembla que ho estem fent prou bé a Tossa, no? Des d'un punt de vista més objectiu. Però bueno, Càtia, i ara ja sí.
Ja diré així per anar acabant. Recordo que l'última vegada et deixàvem fer un missatge pel desconfinament, perquè era quan llavors ja es començava a parlar d'aquelles fases, aquelles fases que hi hauria per tal de desescalar-nos. Doncs també t'ho deixo fer ara, un missatge cap a la gent del poble, per tota aquella gent que ens mira, per tal de que, vaja, entre totes i tots ens prenguem en sèrio el tema de la desescalada, per tal de, com bé deies tu, no col·lapsar altra vegada el sistema sanitari a partir del setembre. Bueno, doncs que ens siguem conscients que, sobretot això, que des de Barcelona estan posant mesures més restrictives i que això a Tossa no es veu encara per això, perquè no hi ha casos. Però que si a 80 quilòmetres de Tossa està passant, doncs que siguin estrictes i que ho facin el millor possible, perquè realment és el que dèiem abans, no? Que tant una persona jove com una persona gran ho poden agafar i una persona gran ho pot agafar de manera molt més heavy que una persona gran. I que no perquè sóc jove i estic a la flor de la vida me puc permetre anar sense mascareta, no. Que ja sigui de manera per tu i pels altres, no? Ser una mica altruista i per molt que faci calor que portem mascareta, que sembla que no, que és una tonteria, que hi ha hagut últimament moltes especulacions de que si és un màrqueting o no. No, no és màrqueting, vull dir, funciona, i que s'ho prenguin en sèrio. I que sobretot la gent jove, que no vull ser carca, no? Vull dir, jo també he vingut a Tossa, he sortit, però que quan surts de festa, doncs que igualment s'ha de posar la mascareta. Que no perquè estiguis a la nit i no et vegi gairebé ningú, has de passar de tot. Mm. Perquè el Covid hi segueix sent. I tant. Doncs, Katia Fonaides Miralpeix, moltíssimes gràcies per haver estat un altre dia aquí amb nosaltres. I ara ja sí que et deixem disfrutar d'aquest dia de festa, que te'l mereixes, perquè, vaja, aquests dies, aquests mesos, gairebé aquest mig any, heu tingut molta, molta, molta pressió. Per tant, moltíssimes gràcies i em quedo amb una cosa que ha dit la Katia. Cuidem-nos. I si ens cuidem a nosaltres, també estarem cuidant a la resta. Moltíssimes gràcies i espero veure't ja aviat pel poble. A tu, Carles, ens veiem d'aquí poquet. Que vagi bé. Adéu. Doncs, Artur, interessant la conversa que hem tingut amb la Càtia, i poder no tan colpidora com l'altra, però sí força clara, eh? La Càtia ens ha dit que ens hem de cuidar perquè una situació com la que vam viure el passat mes d'abril-març seria força insostenible. Sí, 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 i l'important és que ells ja tenen més bones condicions de treball, no? Que ja hi ha més material, els protocols són més clars... I bé, tu què destacaries més, per exemple? Jo sobretot destacaria el fet de la Càtia, el missatge que ens volia enviar, no? De que ens hem de cuidar nosaltres per cuidar-nos a tots plegats, no? Perquè hem vist virus que afecti a una persona sola, sinó que si m'afecta a mi, t'està afectant a tu, està afectant la teva feina, per tant, tots els teus companys, també el teu jefe, la teva empresa, per tant, és un que si un l'agafa, les conseqüències són d'unes dimensions, vaja, immesurables. Sí, sí, sí. El virus aquest s'estén, no? Amb facilitat pel teu entorn, i llavors és difícil també allò controlar la traçabilitat. Bé, en fi, que ens hem de cuidar. Ens hem de cuidar, hem de vigilar, i sobretot a la nit també ens deia la Càtia, que estan detectant molta gent jove que a la nit agafa el virus, per tant també a la nit precaucions, rentat de mans, mascaretes, distàncies, per tal de, vaja, de fer-ho tot el millor possible i evitar, com deia la Càtia, doncs repetir un episodi com el que vam viure el mes de març i el mes d'abril d'aquest mateix any. Exacte. Artur, amb la Càtia acabaríem avui. Per tant, ara, si et sembla, comencem el comiat. Començaria amb Marc, però avui li hem tret el tamboret perquè, com hem dit a l'inici, no pot estar amb nosaltres. I escolta, Artur, jo tinc molta calor. Jo també. Jo tinc molta calor i veig... L'aire condicionat no funciona. I veig que ha començat el mes d'agost. Què m'estàs plantejant, Carles? Els meus amics van a la platja tot el dia... Què m'estàs plantejant, Carles? No tens ganes d'una mica de platgeta? Jo crec que ens marxem unes vacances. Vam començar... No sé quin dia de març vam començar. Vam començar el diumenge 16... Dilluns o diumenge 16 de març, recordo. O 15-16 de març. Des del 16 de març vam fer 60 programes seguits. Movistar em diu que aquí és l'Artur aquest que truco tot el dia. Vist així 60 programes seguits. Mare de Déu. Dia rere dia és una bogeria, però és que ni us imagineu. Llavors vam començar la desescalada. Del tot plegat, sí, sí. Fins al dia d'avui, i jo crec que les vacances ens les hem més que guanyat. Doncs truquem a en Marc ara quan acabem el programa i acabem de parlar a veure on anem de vacances? Bueno, li enviem un WhatsApp. Decidim entre els tres on anem. Bueno, de vacances també hem d'anar junts?
Com a mínim el primer dia. Ja començo a tenir ganes... De desconnectar, de desescalar-te de nosaltres, també. També. Doncs parlem amb el Marc després i ja informarem també els espectadors. Ja farem fer més a vos. Faré una dui. Faràs una declaració unilateral d'independència. De vosaltres dos. Artur, va, ara sí que comencem el comiat. La Caite sí que t'ha agafat força el missatge, del sentit comú de la responsabilitat, però va, acaba'l també de rematar tu aquest missatge. Doncs, senyors, senyores espectadors del Tot Plegat, per mi és un plaer dir per última vegada en aquesta temporada del Tot Plegat, llavors ja al setembre o quan haguem de començar... Esperem no haver-ho d'editar, això del virus, al setembre, Artur. Exacte. Bé, al setembre o quan haguem de començar altra vegada. Doncs això, per mi és un honor treballar amb en Carles, treballar amb en Marc, ha sigut un autèntic plaer, ens ho hem passat pipa, ens ho hem passat molt, molt bé, i una vegada més, ja dic, per última vegada, aquesta temporada, sisplau, tingueu seny, feu bondat, i, senyores i senyors, sentit comú. Doncs em sumo al sentit comú i els agraïments de l'Artur, i a més avui hem estat agraint cada dia, tota aquesta gent que ens mira des del primer dia, o la gent que s'ha anat afegint com a espectador del Tot Plegat. Us agraïm moltíssim que ens hagueu donat aquest recolzament durant tots aquests dies. De fet, nosaltres no seguiríem fent programes si no fos per vosaltres. De fet, és una vocació que tenim de servei de cares al nostre poble, de cares a la gent del nostre poble, i compartirà l'Artur amb mi el que diré ara. Anar pel carrer, trobar gent gran, gent jove, gent de totes les edats que t'agraeix la feina que has fet durant aquests dies, sobretot durant el confinament. Jo, per exemple, aquest matí m'he trobat amb Victorino. He dit, nois, és que des del confinament que no me'n perdo un, gràcies per la feina que heu fet. Doncs missatges com el d'en Victorino, que n'hem trobat molts, i de tots colors, i de totes les edats, i de moltíssima gent que no coneixíem, doncs et fan dir, ostres, alguna cosa hem fet bé, i això que hem fet té algun sentit, i per què no continuar-ho a partir de la temporada que ve. Ara, els agraïments a la gent, oi tant, però sobretot agrair també a la gent de TV Tossa, Artur, amb Vicenç Gascons al capdavant, ens han donat totes les facilitats del món per poder fer aquest somni, podem dir somni, realitat, ens han donat tota la confiança del món, que jo no sé si els hi donaria a tres nois com l'Artur, en Marc i jo, però vaja, els agraïm moltíssim a en Vicenç i a tot l'equip de televisió de Tossa que ens hagin fet possible poder venir a les instal·lacions, poder fer servir les càmeres, poder fer servir tot el plató, tota la sala de realització, per tal que el Tot Plegat pogués fer un salt encara més gran i es pogués instal·lar també aquí a la televisió. Dit això, moltíssimes gràcies per la confiança, que passeu una molt bona setmana i no patiu, que abans que marxem de vacances i l'Artur faci la declaració unilateral d'independència del Tot Plegat, tindreu notícies de nosaltres i, per què no, us ensenyem poder on hem triat per anar de vacances aquests dies. Va. Bona nit i moltíssimes gràcies.